Hola, sóc la Clara Gispert Vidal, sóc il·lustradora del Pla de l'Estany i aquest any participo al Barcelona Dibuixa. Em trobareu al taller de la col·lecció de carrosses fúnebres del cementiri de Montjuïc i he titulat el taller Abraçar la mort, dibuixar la vida. El que m'agradaria és motivar les persones que vinguin al taller a expressar emocions i sentiments a partir del dibuix i el collage. I us proposo crear un petit llibret en format acordeó per anar creant un relat il·lustrat. A mi m'agrada molt aquest format perquè cadascú pot triar una mica la llargada i permet crear una història lineal o no. I també jugar una mica amb les dues cares. Partirem de dibuixos propis, elements fotocopiats per fer servir si es vol, tampons de lletres per escriure i papers de diferents colors i textures. I així anirem creant un relat il·lustrat sobre emocions i pensaments que vulgueu expressar de manera lliure. La creació d'aquest llibret us donarà un suport de creació i expressió com un petit diari personal il·lustrat. Aquest és un exemple del que podríeu arribar a fer amb el llibret en format acordeó. Atreviu-vos a expressar el que sentiu i abraceu fort.